sanejament dels comptes municipals, transparència i participació real, polítiques juvenils, foment d'ocupació. Bloc, Iniciativa i Verds formen a Picanya la coalició Compromís. Volen renovar la confiança de les anteriors eleccions municipals que li donen la possibilitat a Iniciativa de tindre a Jovita Pérez com a regidora. Hem estat 4 anys treballant i volem seguir renovant Picanya. El 22 de maig, vota Iniciativa, vota a Xavier Rius, vota a Compromís.